Hola, sóc el contenidor marró. Càpsula de cafè no compostable. Pot de vidre amb oli a dins. Si sóc marró, sóc marró. I sóc el de l'orgànica. No em toquis els colors. Ah, d'acord, perdona. I la pela de fruita? I la closca d'ou? I un tap de suro? I també tovallons de paper bruts i excrements d'animals sense sorres. I recorda que la fracció orgànica ha d'anar dins una bossa compostable. Si em separes bé a casa, en lloc de ser un residu, em converteixo en un nou material. No em toquis els colors.